Una bona vesprada i, com sempre, és un goig trobar una llotja del Cànem tan ben nodrida de persones conegudes que m'he retrobat, no sabem a on, però ens coneixem. A mi m'agradaria donar esta benvinguda presentant a les persones que m'acompanyen a la taula, perquè dir que són, que totes les coneixeu i que són impresentables no quedaria bé. Però crec que els amics i les amigues que esteu ací es coneixeu, m'acompanyen els autors del llibre que presentem avui, Artur Aparici i Ximo Joaquín Escrit. I com no, m'acompanya Paco Mariscal, que d'alguna manera farà, com això que ara s'anomena conducció de l'acte, perquè crec que té moltes més taules que jo a l'hora de conduir propostes com la d'aquesta vesprada, que és la presentació d'un llibre, Xodos, un poble de Penyagolosa, dels orígens de la nova ruralitat, que jo pense que no només fan una història de Xodos, sinó que fan una història de les nostres comarques, no? Perquè el que Xodos representa és, crec que d'una manera o altra, tots els pobles que conformen les comarques de Castelló. I ho estàvem comentant a l'entrada. Artur, mos coneixem fa molts anys, ara pertany a les classes passives, però està molt actiu. No para. I la veritat que és un goig, no?, saber que persones que encara mantenen aquest sentiment de pertinença a l'UCI, no?, a la Universitat Jaume I, ens acompanyen, continuen produint de la mà de companys i compten per a presentar el fruit del seu treball amb persones com Paco Mariscal, que jo sempre que dic que una persona és catedràtica de secundària, això té molt de pes. Això per a mi té molt de pes. És veritat, Paco, ho he de dir. Així que gràcies per conduir aquest acte. I jo crec que l'important aquesta vesprada és que parlen les persones protagonistes, que parlen els autors, evidentment, i que mos conten, no tot, perquè si no vol llegireu, i això és un llibre voluminós. No mos ho conteu tot, però no se llegiran. Però crec que és important, no?, que Paco Brisque doni les pautes i jo escoltaré i aprendré, que crec que és el que toca. Moltes gràcies per vindre, així que Paco, quan vulguis, endavant. Ui. No vaig a ser molt, molt llarg per no avorrir-vos. Gràcies, Carme, per les teves paraules afectives i vaig a començar a dir-vos una butada. Tinyo davant un llibre que és una tova, un ladrillo, que diuen este Burgos, intens de la primera fulla a la darrera. Servidora va estar 15 dies en 70 pàgines de cada dia abans de Nadal i de traure al diari la ressenyeta aquella que vaig traure als quaderns de cultura o no sé on sobre l'amenitat, sobretot l'amenitat de la lectura. És a dir, al contrari del que vos acabo de dir. Què han fet la parella de treballadors, sobretot treballadors, que és una noble paraula, formada per Ximos Escrit i Artur Aparici? Pues el que han fet els treballadors és treballar com a canalles. I això té un mèrit. I el mèrit és el següent. D'una història callada, la història abrupta dels nostres i de tots els pobles de l'interior, han fet una humanitat sonora. És a dir, ens hem assabentat de com al costat de casa i conegut des de que encara no sabíem el que era tocar-se el pardal només per a peixar,
que hi ha pujat amb això dos, ens han explicat, ens han ensenyat el que ha passat en la gent i en el paisatge, en la naturalesa, que tan important, tanta rellevància té avui en dia, algo que hem de ficar entre cometes perquè el darrer propietari del mas de les senyoretes, que vaig tindre l'ocasió de conèixer, perquè se'm va baixar a Castelló, al grup del Rosari, em va dir fa més de 35 anys, mira, xicot, un arbre és un home. En tota la saviesa que allò té, que té la cosa. La despoblació, el mateix, el propietari del mas de les senyoretes va formar, iniciar la creació d'un grup perifèric en Castelló. I quan s'ajunten les persones, fa falta la convivència. La festa serveix per a la convivència. Aleshores, que quan anem 7 o 8 o 10, tinguin que fer festes a l'agost i sopar junts i menjar faves, cacaus i fer el porrat. Però no teníem Mare de Déu ni sant que celebrar. Aleshores, el del Mas de les Onetes envia el fill a Casa Roses. És una casualitat que a Casa Roses les Mares de Déu s'estaven de rebaixa. I esta era Mare de Déu de Lourdes de rebaixa. I ara sabeu l'origen del grup Lourdes de Castelló. Entendre la Mare de Lourdes? No. És la història anecdòtica, sucedània, del que conten Ximo i Artur. He dit això, que li donen veu humana a lo que ha sigut història callada. Això és importantíssim per al llibre. Jo no vos vaig a contar el llibre ni a fer una ressenya del mateix, perquè el llibre és, i hi ha que donar-li les gràcies a la gent de la UCI que ho hagi recolzat. I exacte, bueno, a vosaltres, jo no sé qui és, però a vosaltres, perquè hi ha estudi moltíssim, treball moltíssim, ho he dit al començament, i investigació. I per tant, aquestes coses juntes vol dir universitat. No ens enganyem. Això ha estat, és i seguirà sent universitat des que se van començar a fer a l'edat mitjana. Jo tinc els dubtes que universitat sigui demanar que es fiquen una pantalla per a veure partits de futbol d'allà de... Això tinc els meus dubtes, no sé, em moriren aquests dubtes. O sóc un carca integral, cosa que també és molt possible. Per tant, jo, un dels punts que vull deixar clar és això, el recolzament d'una institució que només és, no és només un factor econòmic en la ciutat o això, que és un factor ciutadà, ètic, d'estudi, de treball i d'investigació. Mentre això se recolze, tots ens morirem sent un poquet universitat. Això és la pura veritat. Bé, i encara que no ho volia dir, però ho he de dir, abans de passar-los a vosaltres la paraula, és que, jo vos dic, és una tova el llibre. Començat dient això. Bueno, mireu, quan hi ha 300 gràfiques demogràfiques, doncs a la que fa 4 ho es cansa. El que succeeix és que immediatament tenen el bon gust els autors de posar una anècdota que acosti el text tan gros al lector. I n'hi ha 3.000.
des de lo divertit que és quan a partir de les creïlles del Dèneu i totes les històries i de la desamortització i de l'invent i aleshores ja no se partís la terra i ja no se van de casa i el mascle se busca la femella i la femella el mascle i s'han de fer casa perquè han de dormir i inventen els adossados moderns quan no se passeja pels massos. No els van inventar a Benicassi ni a Marbella. Els van inventar allà dalt. Bé, anècdotes d'aquest tipus. O alguna anècdota al voltant dels pecats de l'entrecuix. Perquè pobres tenien necessitats carnals. I Sant Pau ho diu. Sant Pau ho diu, mos deia el retorn. La carn és dèbil. I es pujaven allà dalt. No te'n rigues que jo no m'ho invente. Jo no m'invente res. Tu ho saps bé. I pujaven allà dalt. Allò que quan anàvem a escola m'ho dient, les senyores aquelles que convertien con su cuerpo i pam, estaven uns quants dies vigilades i controlades. Fins i tot el capellà. Perquè pequemos però en orden. I val, no segueix. Anècdotes que estan llançades al llarg d'un gran estudi acadèmic sobre la comarca i sobre la regió. Eixes anècdotes fan la lectura amena, distreta i agradable. Jo estic segur que qualsevol que s'enganxe a la lectura en atenció farà pauses, però seguirà endavant. Que és el més important que importa. Ja veieu que no vos estic fent una ressenya del llibre. La ressenya ja l'hem fet en altres llocs, etc. Només vos dic, el component, torna a repetir-lo, el component, per una banda, atractiu de lectura, i per altra banda, el component que també té que veure la universitat pedagògica, docent. Quan ho llegeix el llibre, jo el primer, amb molta honra, deprèn una cabassada de coses. En començant pels vocables. I els vocables tanquen sempre un concepte. Això se deprèn el llibre. En el cas nostre, i molt important, i aquest concepte l'han fet en valencià, amb molta honra, amb molta dignitat. Així no se fa país gran i xicotet. Per entendre's, es fa país valencià i l'Espanya plural, segons el meu pensament. I si m'equivoque m'ho dieu, cap problema. O sigui, un estudiant de dret que llisca el llibre dels teus són pues la ruixa que plou, Uns estudiants de dret poden dependre en cada terminologia 15-25 que apareixen per ahí uns conceptes jurídics que són vàlids en tota l'Europa occidental. Perquè en l'època que s'inicia la història de Chodos no hi havia, només hi havia una nació que era la nació cristiana. Lo de més era tierra d'infieles. Això ho volia dir el valor pedagògic. I finalment hi acaba que ells pues, parlen dels continguts. El llibre és, a més, un enllaç en la problemàtica, el despoblament o demogràfica o com vulgueu, que acertadament els autors apunten en els capítols finals. I és una problemàtica que no és únicament de la península Ibèrica,
ni de les nostres comarques ni del nostre benvolgut Xodos. És una problemàtica que succeeix en les Highlands, a Escòcia, a França, segons els impostos, també, i sobretot fa una estoneta ho comentava jo en els autors mentre es preníem un cafè i ens diem quatre brofegades els uns als altres, i que es té uns colors cada vegada més dramàtics entre els nostres conciutadans de l'est d'Europa. És a dir, en les anomenades províncies orientals, antigament, abans de la Primera Guerra Mundial, províncies orientals de l'imperi austrohúngaro. És a dir, Bessaràbia, Bukovina, Moldàvia, la Galícia, fronterera, se despoblen. Jo vaig estar fa 20 anys i ja era un drama. Ara tinc un contacte amb gent d'allà i segueix sent un drama de gent valuosa, part de la qual és aquella que acollim nosaltres en Castelló com a nous conciutadans. O sigui, el problema que ells plantegen en les 100 darreres fulles del llibre és un problema no de Xodos, és un problema nostre. Perquè pot ser el de Xodos, senyor municipi principal, que està entre nosaltres, se pot fer una prova o no. El senyor municipi municipal sap que en Xodos, i basant sobretot en els coneixements de lo que fan a França i al Regne Unit, que ja apunta Artur Aparici, pot tindre una solució en allò que l'expert en nova ruralitat afirma. I per últim vull contar-vos una anècdota, perquè el benvolgut Ximo m'ha dit: conta això del Danubi, conta això del Danubi. Va, Ximo, conta lo del Danubi i me calle. Me calle jo, me calle, ja. Me vaig acabar el llibre. I després de llegir les descripcions a lo Cabanilles que fan de la comarca, de tota la comarca de l'Alcalatén, en les vessants, que entra el corrent que entra en la Rambla per la Janeta, i l'altre corrent que baixa per acabar el riu de Llucena, totes aquelles històries. I sobretot que fiquen la diferència de latitud, no, perdó, de altitud del terreny. Jo em vaig quedar pasmat una vegada, li vaig contar a Ximo, Ximo se despipitava de riure quan li vaig contar la primera vegada, diu: conta-ho tu. I diu: bueno, d'on naix el Danubi? A la Selva Negra, en el que se diu el Donau-Quellen, fins a la Mar Negra, hi ha exactament, els darrers xifres, no me'n recorde, 3.400, no sé què, prop de 100 més metres de el corrent del Danubi. I l'altitud passa de 300 metres en 3.000 i pico, quasi 3.500, fins a la Mar Negra passa en 3.600 i bro. Eixos barrancs, eixes torrenteres i eixos rius secs, importantíssims. Des que parla Ximo, en 15 quilòmetres baixen de la vora 1.700 metres als 35 del pantà de Mare Cristina. Punt. Ja ho he contat, Ximo. No. Gràcies per haver-me aguantat. I pense que ara sobre el contingut, tant de més acadèmic, més seriós, tant de la nova ruralitat com el tema demogràfic i el paisatgístic, que és tema de tots dos, ja vos parlaran ells, vosaltres trieu o trieu palletes a parlar primer.
Bé, moltes gràcies, Paco, senyora vicerectora. Paco, jo és que ens coneixem ja uns quants anys, som companys d'estudi de treball i ens hem contat moltes anècdotes. Hi ha una cosa que jo vull agrair-li a Paco d'entrada i és que, com ella ha dit, este llibre és on... Espera, jo me sé la paraula de Burgos. Una ratlla. Un ladrillo. I una tova. És això? Vale. Entonces, és un totxo, perquè són 800 i pico pàgines. O sigui, que això, de moment, assusta com se vol. No? Però Paco, que va fer un comentari en el país, en el Mediterrani, ens va animar perquè el dia que és el que acaba de dir, que era molt ameno, que a més hem procurat que ho siga, que siga pedagògic, d'alguna manera ho explicaré. De manera que, sí, Artur i jo ens hem tornat a llegir el llibre, perquè clar, quan estàs fent-lo, estàs llegint-lo moltes voltes i sempre hi trobes una pega, tal, vas sempre mirant. Però ara ja dic, bueno, ja el llibre està editat, anem a llegir-lo. I crec que sí, que ens ha sigut un llibre prou asseat i prou amè. O sigui que se pot veure bé. Bueno, volia dir que este llibre, en definitiva, bueno, quan un escriu un llibre, dius, per què escrius un llibre, no? Bueno, pues, simplement és un llibre perquè Arturo és de Xodos, jo soc de Llucena, i vam decidir fer un llibre sobre la nostra gent. Això és la història, o sigui, no hi ha altra cosa, no? Però, claro, això no és només, això és, diguem, el motor, no?, del llibre. Fent el llibre, pues, clar, te dones compte de que és impossible fer un llibre només d'un poble. Bueno, ja ho sabíem. Paco, en aquest article que va fer en el Mediterrani, va dir que és un llibre local, però no localista. O sigui, és un llibre que parla d'un poble en concret. Però tu no pots parlar d'un poble en concret sense parlar de moltes més coses. En aquest llibre necessites saber coses de fora, no? És a dir, saber coses del que ha passat en les comarques, com estes, no? Com este, concretament el Calatén o el voltant, no? L'alt maestrat, necessita saber què ha passat al País Valencià, d'història, què ha passat en Espanya. Clar, la nostra idea era fer un llibre, però aquest llibre te donaré una visió ampla, de manera que tu, llegint aquest llibre, pues, pots entendre què està passant en cada moment en el país, en Valencià, Espanya, etc. No? I això jo crec que és una de les dels grans leitmotivs del nostre llibre. De fet, podíem dir que aquest llibre és una visió de la història general des de baix. És a dir, nosaltres ens fiquem en la pell de la gent de Xodos, la gent de l'Alcalatén, de les comarques, i veiem la història des d'aquest punt de vista. És a dir, no és una història feta per gent que ve de fora i te fa una història, sinó una història contada des de dins. No? Des de dins les coses se veuen diferents, perquè, per exemple, hem comentat moltes voltes, des de dins pues, tu veus les guerres del segle XIX, que van haver 5 guerres en el segle XIX, 18 anys de guerra, després parlarem un poc d'això, 18 anys seguits de guerra en el segle XIX. Si tu veus des de fora, dius, oh, les guerres, tal, els carlistes... Vale. Però si tu veus des de dins vol dir que la gent que estava vivint allí, pues, per exemple, tenia que alimentar els soldats, no només els soldats, sinó també a les cavalleries majors dels soldats. Per tant, allà hi havia una gent que en aquestes terres, tot el món coneix Xodos, suposa, que és una terra aspra, és una terra difícil de viure, pues resulta que, a més de lo que tu ja te costa traure tu per alimentar la família, pues una part considerable la tens que donar en alimentació. O una part dels que també hi ha documents, pues tenen que donar un 5% dels animals o tal, no? De les ovelles o el que siga, dona. O, pitjor encara, en aquella època i en aquestes terres tan terribles, l'únic mitjà de transport són els machos. Un del gran tema en totes les guerres, en tota la documentació que hem trobat, són els machos. Demanen machos. I entonces li lleven el macho al llaurador. Clar, un llaurador sense un macho en aquelles terres, què fa? Se mor de fam. I, bueno, a voltes, pues, ficaven uns papers, se lleven, tal, mulo, fulanito, tal, després buscaven. Però això ha passat fins a la Guerra Civil del 36. La Guerra Civil del 36, segons Clemente, que ho utilitzem molt, i tenim un company que ha estudiat molt això, l'exèrcit franquista portava, en la baixada que van fer, des de Vistabella cap avall, 500 machos. 500 machos.
Claro, el problema és no només si ja si t'emportaven el macho, además és que te portaven a tu també perquè portaves el macho. O sigui, ara, vostè porta el seu macho i se'n va fer el transport. No? Totes aquestes coses, quan tu fas la història des de dalt, pues no ho veus. Los carlistas, tal año, causas, consecuencias, lo digo en castellà perquè normalment són les històries que se fan. No? Però, clar, si tu les veus des de la gent que està ahí patint, tot això és una altra cosa diferent. I la nostra història sempre he intentat mirar-la des d'ahí baix. No? Hem intentat, mos ha eixit això, no és que tinguem d'intentar. El fet de ser d'allí, de conèixer moltes coses, d'haver conegut també, nosaltres ja tenim una edat. Arturo acaba de jubilar-se. hem conegut moltes coses que diem així, no? Tota la transformació dels paisatges, que també ha anomenat Paco, que ara parlarem un poquet d'això, el fet de que quan nosaltres érem nanos, allí pues, la gent eren llauradors, els seus bancals, les seues coses, no? I hem vist la desaparició d'això, hem sigut testimoni, perquè als nostres ulls ha canviat radicalment la societat i el paisatge. No? Pues tot això és el que hem intentat explicar. I també hi ha un afany, també, que també Paco ha dit alguna cosa així, els dos tenim experiència didàctica en universitat i en secundària. I per tant sabem que les coses ja que explicar-les bé, no avorrir i intentar també fer les coses amenes. Per això també, Paco va dir també, de quan en quan pues, inclou algun comentari, alguna cosa que pugui fer les coses més amenes. No? Concretament, el llibre este, jo vaig a dir un poquet la idea, quatre idees, quatre pinzellades, després, bàsicament referides a històriques, ja que tindré en compte que així Arturo sociòleg, jo soc historiador, doncs mos ha vingut molt bé per a, diguem, a veure tots els detalls en aquest sentit. No? Des del punt de vista històric, jo diria que hi ha tres moments importants en Xodos. Un és el moment de la conquista feudal, en el segle XIII. Una conquista feudal que no actua sobre un buit, sinó que allí ja hi havia gent que vivia antigament, que ja hi havia unes infraestructures, hi havia uns camins, que hi havia uns passos ramaders, que aquesta gent el que fan, quan venen els conquistadors feudals, el que fan és utilitzar això, expulsar la població que hi havia i utilitzar això. Partint d'aquesta idea de que ja s'estan aprofitant d'això, hi ha que contar algo que normalment no és conegut, no és conegut, perquè tots nosaltres, la gent de més edat, hem conegut els masos, però uns masos que eren sinònim de pobresa, pràcticament. Uns masos xicotets, on la gent malvivia d'alguna manera. I no puc resistir-me a contar-lo que Ximó sabrà que seria Llucena molt i en Llucena de tres pobres. Tocaven les campanes a mort i ho preguntava, qui s'ha mort? No, no ningú, un masover. I això eren els masovers del segle XX. Però el que no sabem és que els masovers, quan se constituís el regne feudal de València, eren els més rics del poble. Quan se fa la repoblació, ja en època cristiana, època feudal, se reparteixen les terres. Jo sempre ho compare a les pel·lícules de l'oest, a les conquistes de l'oest americà, on hi havia grans ranxos, que haureu vist tot el món major, per lo menos, en les pel·lícules, no? Grans propietaris de terres tenien allí ramat extensiu, vaques concretament ahí. Així no, així eren ovelles, grans masos molt rics, de fet alguns encara conserven el nom del propietari, no és el mas de les xiquetes, que era el mas de les xiquetes, no era això, el mas de Pere, el mas de Tal, el mas d'Hilario, noms de gent que eren rica. Estos masovers rics són els que van dominar la vida econòmica, política i social d'estos pobles nostres, perquè ara tinc que dir una altra cosa que se m'ha oblidat, des de la conquista feudal fins al segle XIX. O sigui, tota la gran part de la història d'aquests pobles és una història de grans propietaris rics, rics a l'escala de Xodos, clar, no pots comparar, però rics a l'escala de Xodos. Se m'havia oblidat una cosa. Quan dic això de que aquests pobles nostres, és que en definitiva Xodos no és, com he dit, ninguna excepció. Xodos ve a ser el microcosmos d'un món. És a dir, Xodos és totes aquestes terres en xicotet. Tu estudies Xodos, veus l'evolució, li veus com ha funcionat tot i te dones compte de que tu te'n vas a un poble per allí de l'interior i pràcticament és el mateix, s'ha passat el mateix. Diferència? Pues, home, hi ha una diferència, per exemple, en el cas de la nostra comarca, Alcora, l'Alcora.
L'Alcora també ha sigut un poble agrícola, però l'Alcora ha tingut després una evolució industrial des del segle XIX, no? En Vilafranca, Llucena, Geneta inclús, no? Però Xodos s'ha quedat, Xodos no podia ser altra cosa, i Xodos és agrícola. De manera que Xodos no hi ha res que enterbolisca la comprensió d'aquest mecanisme de com una societat passa de ser una societat latifundista, de latifundis, al final gent molt pobra que al final s'hi tenen ganes. El resum de la història de Xodos i de Dios Pobles és este. En altres pobles la cosa se complica per l'aparició de la fàbrica del Conde d'Aranda, per l'aparició de turisme, per l'aparició d'altres coses. No? Bueno, però això què vol dir? Que estudiant, llegint este llibre, a banda de que t'enteres un poquet també de la història del País Valencià, de la història d'Espanya en general, també veus el que ha passat en aquests altres pobles. Bé, estos masovers tan rics són els amos. La gràcia de l'assumpt és que ara que se parla de globalització i desglobalització, Xodos naix globalitzat. Perquè quan Xodos se constituís, quan se constituís el Regne de València en el segle XIII, així hi havia un importantíssim comerç de la llana. Esta llana que se fa en Xodos, o en Vistabella, o en Siga, no? Esta llana al final pare a Itàlia, a les ciutats italianes. La gent d'ací tenia un tràfic comercial continu, no? I aquest tràfic comercial continu dura fins al segle XIX. Aquesta època feudal, aquesta època del 14, 13, 13 al XIX, és una època, diguem, daurada d'aquests pobles. Viuen bé, estan políticament, el feudalisme en aquestes zones, el feudalisme benigne. No és un feudalisme que explota massa, se basa en amfiteusis. Si diu en el llibre, ho expliquem, això d'amfiteusis, què vol dir. La gent no vivia ofegada, hi havia gent que vivia prou bé. Però tot això quan canvia? Tot això canvia en el segle XIX. El segle XIX és terrible, terrible. Per què? Doncs hi ha molts factors. Hi ha un primer factor, que és un creixement de la població. Tremendo. En el segle XIX la població d'aquests pobles nostres de l'interior creix una barbaritat. Ahí donem una hipòtesi, que si és possible, degut a les pataques, com diuen per allà dalt, a les creïlles. Perquè aventurem, és una hipòtesi, que és en l'època de la Guerra del Francès, la Guerra de Independència, quan s'expandís aquest cultiu. Això dona un augment de la població. Però és que, a més, és el segle de la Revolució Liberal. I ahí passen moltes coses. Per exemple, estos grans masos ramaders pervivien perquè l'hereu, el major, s'emportava tot. I els germans xicotets normalment se quedaven a viure en el mas, o intentaven buscar-se la vida d'alguna manera, però normalment se quedaven al mas. De fet, tenim un cens de 1817, quan encara no està tota aquesta revolució industrial, on els masos, les cases dels masos, estaven a tope de gent, plenes de gent, molta més gent que en el poble, perquè allà se quedava la gent. No? Bueno, doncs en el segle XIX, la legislació liberal el que fa és que suprimís això de l'hereu, de manera que les finques ara se repartiran entre tots. Què vol dir això? Pues que el que antes era un mas gran, en la primera divisió, si són dos fills, dos, si són dos més, pues hi ha quatre, i així a poquet se van dividint. Això ha acompanyat d'una època en la que fa falta hi ha molta gent, fa falta alimentar, i la llana en el segle XIX ha perdut el seu valor, ja no té aquestes exportacions que tenia antigament per una sèrie de factors, i la llana s'abandona. Llavors, què fan? Pues no tenen més remei que dedicar-se a cultivar. Llavors, comença en el segle XIX tot aquest paisatge que a nosaltres ens ha aparegut sempre, el paisatge de tota la vida d'aquests pobles de l'interior, és un paisatge que apareix en el segle XIX, a partir de la meitat del segle XIX. O sigui que, en definitiva, menys de 100 anys, comptant des del segle passat, de la meitat del segle passat. La gent no té més remei. Llavors, si vostès van alguna volta, o ja ho coneixeran, per algun poble de l'interior van uns mancalets terribles, més paret que terra cultivable, perquè tenen que buscar-se la vida així. Doncs la gent allí viu molt malament. I tot això, a més, acompanyat de totes les convulsions violentes que porta la Revolució Liberal. Tres guerres carlistes. Bueno, comencem per una guerra del francès, la Guerra de la Independència. Una guerra que això en els llibres no apareix, perquè és una guerra pràcticament només de l'interior, que és en l'època dels anys 20, el trienni liberal, que apareix la famosa, és l'època en la que apareixen els famosos 100.000 fills de Sant Lluís, si algú li sona, que així no se nota molt. Algo se nota també així per l'Horta, però home, normalment, com en Madrid no se nota, doncs no existe, no? I en València tampoc. Però és una guerra cruel.
i tres guerres carlistes, en definitiva 18 anys de guerra. 18 anys de guerra, una gent que està apurant-se al màxim perquè té que buscar pa de les pedres, literalment, i en xodos més encara, i que entonces en este moment estan atrapats en una situació espantosa, però no poden eixir d'ahí, perquè en aquell segle XIX no hi ha eixida. El turisme no existia, la indústria tampoc, no hi ha res. Només a finals del XIX, principis del XX, comença a anar-se gent cap a Catalunya, que així que n'hi havia un poquet de treball, no? La construcció del metro, per exemple, algunes construccions, algunes indústries, tal, ja comencen... Entonces ja, des de finals del XIX, ja, xodos, i tots els pobles de l'interior ja és un abuidar-se de gent. Però la gran abuidar de gent ja és en el segle XX, és l'època de la industrialització, als anys 60. I la gent d'ací de Castelló, doncs, més o menys coneixem també, els més majors, com Castelló va créixer en aquells anys, la immigració, el grup Lourdes, que he dit, que tots aquests grups perifèrics que va vindre gent, que construïen les cases de nit, i, en fi, de mala manera, però que van conservar les tradicions de la festa, perquè un grup d'estos no és una urbanització. Les urbanitzacions no tenen tradicions, però aquesta gent que venia dels pobles, sí. Bueno, doncs xodo s'abuide, s'intenten fer resistències a base de, per exemple, intentar una agricultura de tipus comercial, que fracassa, no només en xodo, sinó en molts pobles de l'interior, i al final no hi ha més remei que donar-se per vençuts i pràcticament anar-se. En xodos no hi havia alternativa. En l'Alcora, Lucena, Figueroles, Costur, tenen dormitori, ciutat, poble dormitori i tal, sí, però en xodos no hi ha alternativa. I ahí és, diguem, el tercer moment clau de l'evolució dels xodos. I com va ser això? És algo que contarà Arturo. I què podem esperar? És algo que contarà Arturo a continuació. Val? Bueno. Com veig, algunes quantes cases conegudes, m'hi trobo en casa, m'hi trobo també en casa perquè este és l'edifici de la universitat i, per tant, dedicant a l'edició de Cora Mossat i crec que ha sigut el meu lloc de treball durant molts anys. Per l'altra banda, crec que el llibre pot interessar segurament a molts dels que esteu així a la sala, però hi ha també gent que els pot interessar i que no ho saben. Des que s'ha publicat el llibre, hem anat rebent una espècie de feedback, una espècie de retroalimentació de gent que han anat llegint el llibre, que ens han fet comentaris i que ens han dit això m'interessa més o allò. Hi ha un tema que és curiós. És dir, hi ha gent que ens han dit que recomanen que el llibre comença a llegir-se des del capítol 8è. Sí, gent que ha d'anar llegint-lo i que al final... altres que ja van començar a llegir-lo en el capítol 8è i que després han acabat el llibre i els han vingut en aquest moment les ganes de tornar al principi per veure d'on havia vingut tot això. Per què? Perquè, possiblement perquè el capítol 8è obri la porta, diríem, de tota l'època, més de l'època moderna. Aquesta època de la que estava parlant Ximo ara. I també perquè en aquests moments presents que ja se parla de que hem entrat en una espècie de col·lapse civilitzatori per allò del canvi climàtic o de la crisi climàtica, de la crisi energètica, estem ja un poc tota la nostra civilització actual comença a veure's amenaçada de ser sostenible o de ser viable i se parla de col·lapse civilitzatori, de sobte hi ha un interès sobre una altra societat que tenim allà al costat i que ja va col·lapsar. És a dir, el capítol 8 inicia el col·lapse.
el col·lapse de la societat agrària tradicional. En realitat, com ha explicat molt bé Ximo, la revolució liberal havia marcat unes regles del joc, que era la regla de la fragmentació de la propietat en cada herència, en cada moment de l'herència, la propietat s'havia de partir. Per tant, una vegada sentades i les regles del joc, el col·lapse ja estava anunciat, com diria García Márquez. No? Això és una història d'un col·lapse anunciat, perquè resulta que aquella societat a cada generació era més pobra que l'anterior. És a dir, els masos, les propietats, se tenien que partir per els fills que eren. Per tant, fixeu-vos, si feu com han fet nosaltres de ficar-vos des de dins i penseu des de dins com s'estava vivint això, veureu una gent que està ben bé, és com un edifici de pisos que va assolant-se, que va derrumbant-se, enderrocant-se. És a dir, veien la generació anterior, els seus pares, que estaven en el piso de dalt, i veien com els seus fills estarien al piso de baix ja. I cada generació se baixava un escaló dins de la societat. Tres dels que estaven baix que ja no podien baixar més. Però imagineu-vos això, imagineu-vos una societat que està fent un esforç brutal, brutal, de transformar tot el paisatge. Tots els bancals que veu se van fer en aquest període. És a dir, teniu una societat en un sentit molt col·lectiu, molt comunitari, que està afrontant la transformació descomunal, una transformació descomunal que estan fent, a més, en un canasto i un perpal i un macho. No en grans tecnologies. Estan alçant parets, estan fent... Hi ha un nom per això que diem allà dalt, que diem una llastra. Una llastra és un bancalet que la part que se cultiva és més estreta que la paret que l'aguanta. Això és una llastra. Estan transformant brutalment tot el paisatge. I que, de sobte, apleguen al final de segle, apleguen al final del XIX i se veuen que tot aquest esforç ha sigut un fracàs. Un fracàs perquè hi ha una regla ahí social que marca la fragmentació de la propietat a cada generació que els condena al fracàs, que els havia condenat al fracàs ja abans de començar. I per si això no farà prou, i si tot aquest procés és un procés convergent, que convergís en un procés d'expansió d'un nou mode de producció, que és el capitalisme, d'una societat que s'ha mercantilitzant, una societat que cada vegada va passant gradualment de l'autosuficiència al mercat. És a dir, cada vegada, pensem-ho així, cada vegada en cada família, al principi de l'economia familiar, una grandíssima part era autosuficiència i una menuda part era crematística, era mercantil, era d'ingressos. A poc a poc, aquesta part dels ingressos mercantils i monetaris se va fent més gran i l'altra part de l'autosuficiència en relació va disminuint i, per tant, quasi sense adonar-se'n, a poc a poc, el capitalisme va entrant, la societat va canviant les regles del joc i tot això va convergint en el col·lapse. És a dir, apleguem a finals del XIX i a principis del XX, el màxim poblacional de Xodos i de molts pobles de l'interior està en 1910-1920 aproximadament, però si el màxim està ahí vol dir que ja uns anys abans ja estava tenint pèrdues. El que passa és que les pèrdues encara no superaven a les ganàncies. Diríem. Per tant, el saldo seguia sent encara positiu, però vol dir que ja estaven a ver verma. En un primer moment, allò
aplega aquesta sensació d'angoixa, aquesta sensació d'asfíxia, que té aquesta societat entrant en el segle XX, de moment troba una vàlvula d'escapament que és la Catalunya, que està demandant, està industrialitzant-se i en aquests moments demanda mà d'obra. Sempre que trobeu grans mogudes, grans moviments migratoris, sempre veureu que hi ha dos factors. Hi ha una necessitat, una crisi en el lloc de sortida i una enorme necessitat de mà d'obra o de això en un altre. És a dir, hi ha un lloc que es penteja i hi ha un altre lloc que atrau. I aquesta combinació dels dos factors és el que genera aquestes dinàmiques migratòries grans. Per tant, en pocs anys del segle XX, en pocs anys, Xodos té una merma, com molts altres, aproximadament d'un 20%. Aproximadament, perquè ho tenim prou medit. Un 20% de la població. Això alleugerís. És a dir, una pressió demogràfica sobre un territori dificilíssim de transformar, de ramader en agrícola, en agrari. Penseu que la transformació està al voltant del 20% del terme. Al voltant del 20%. Ja és una heroïcitat en aquells barrancs. Bé, doncs, tot aquest esforç descomunal acaba produint en aquest moment una vàlvula d'escapament. Ah, penseu, com viuen això els que se'n van a Barcelona i com ho viuen els que se queden? Estem pensant en una societat encara molt comunitària. És a dir, quan uns anaven a Tornallom a artigar bancals per allí i a fer parets, els demés estaven veient això com si fos seu. És a dir, cada esforç individual era un esforç col·lectiu. Era el conjunt del poble el que estava implicat en aquella superbestial transformació del paisatge i del territori. Com se queden quan de sobte veuen que allò està fracassant? Que hi ha uns que s'entenen que anar. S'entenen que anar. No és que ningú se'n va i emigra perquè vol. S'entenen que anar. I com se queden els que... I ara què fem, els que mos quedem? Ara què fem? És a dir, quin futur té això? Quines possibilitats de sobreviure com a poble tenim en aquests moments? Bé, si seguirà comptant, doncs ja no vos llegiria el dia. Però això, la resposta a això està en el llibre. És a dir, anem analitzant els distints moments, migratoris que hi ha, les distintes respostes, perquè no tota la societat respon igual, les distintes classes socials responen d'una manera diferent. I aquest 20% que vos dic inicial, de primers del 20, és sobretot classes molt pobres, classes socials molt pobres. És a dir, és gent que estaven i en ocasions alleugerissen perquè l'altre que se queda, que també era pobre, però ara pot treballar un poc la terra del que se n'ha anat. És a dir, ixa primer moviment migratori és un moviment de classes molt baixes. Després, si llegiu el llibre, us agradarà descobrir que hi ha moviments migratòries de classes més, podríem dir, dels rics. El risc del poble o les classes mitges i mitges altes que davant d'aquella situació, davant que van veient com se pot afrontar i ser futur tan incert, canvien les seues estratègies matrimonials, canvien les seues estratègies familiars i comencen a repensar el que estaven fent. L'èxode rural dels anys 60 i 70, que és ja un èxode absolutament massiu, és un buidat massiu, està precedit d'unes eixides migratòries de rics del poble molt més selectes, molt més curioses i més interessants, en algun cas,
que analitzem en detall en el poble, en el llibre, perdó, i que creiem que és una cosa que fins ara no s'havia estudiat i que és interessant. Mentre estareu llegint el llibre i estareu veient tot això, us adonareu una, de que a lo llarg del temps la relació entre l'interior i el litoral en aquestes terres nostres ha canviat moltes vegades. Diu, ara la gent se pensa que sempre ha sigut la mateixa relació de desigualtat entre l'interior i el litoral. A lo llarg del llibre veureu que tot això ha anat canviant en moltes ocasions. De fet, Castelló i Castelló Ciutat pràcticament quasi no apareix en la història, per dir-ho així, fins a l'èxode rural. Quasi. És a dir, de fet, hi ha una relació molt més intensa cap al Baix Maestrat, cap al Maestrat i cap als ports, que no tant cap a aquesta part de la plana. Vull dir, el llibre s'ha vist també per llevar-se vendes dels ulls i per descobrir coses que considerem com a òbvies i com a naturals quan no mai ho han estat, així no. Bé, el col·lapse, per tant, de la societat agrària tradicional, podem dir que és un col·lapse llarg, que comença a principis del 20 o a finals del 19 i que acaba en 1975, per ficar una data, que és quan comença a donar-se per acabat l'èxode rural. És un llarg període, molt llarg període, en el que passen moltes coses, perquè a més entremig hi ha una guerra civil, però quan mires, com deia Brodel, quan mires la cosa des de la perspectiva del temps llarg, ahí veus 75 anys de temps que, en els quals fins i tot la guerra civil té país quasi una anècdota. Una anècdota dins d'aquest període de temps prou més llarg. Bé, si llegiu el llibre, vos encantarà llegir-lo, veureu que després d'aquest moment els pobles de muntanya s'han quedat buits. Tot això que diuen del despoblament, hi ha un relat oficial sobre el despoblament que quan llegiu el llibre vos caurà terra, vos caurà plom, no? Perquè aquest relat és un poc terraplanista, és com negacionista, diríem, no? Això de despoblació i reto demogràfic. No, la despoblació va ser una cosa que va passar en l'èxode rural. L'èxode en el col·lapse, però sobretot l'èxode rural culmina ja aquest procés. Després d'això, els pobles se reinventen. Se tenen que reinventar. Perquè s'havien desagraritzat, s'havien despoblat i s'havien de reinventar. I el llibre intentem descriure aquesta reinvenció, que és el que després alguns hem anomenat la nova ruralitat, una ruralitat distinta, molt més heterogènea des del punt de vista econòmic, des del punt de vista ideològic, des del punt de vista cultural, molt més diferent, i que, a més, està dominada per la mobilitat. És a dir, la ruralitat actual no s'entén sense la mobilitat. I la mobilitat va amb gasolina i el dièsel. I per tant, aquesta nova ruralitat que se va inventar i que s'ha anat inventant després del 75, ara resulta que de nou torna a estar un poc amenaçada. Ja sabem que no tindrem combustibles barats. I per tant, tot això és una amenaça que està a sobre dels pobles rurals, sobretot dels pobles de muntanya, que viuen sobretot de la mobilitat. No només de la població resident fixa, sinó també de la població flotant. Si llegiu el llibre, descobrireu la importància de la població flotant en aquest període. Segons l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, és una discussió que havíem tingut en alguns companys de l'INE ja fa anys, i nosaltres per això vam començar a utilitzar el terme població flotant,
ells no mos feien cas, però finalment ja m'havia jubilat i me van enviar per correu electrònic des de l'INE, me van enviar el que nosaltres diem població flotant. Ells havien tret un indicador que diuen població estacional màxima. Població estacional màxima. La població estacional màxima en realitat inclou la població resident fija i la població flotant. I en el cas de Xodos és de 766 persones. Com Xodos és un poble menú, nosaltres sabem que Xodos en aquests moments de població resident fixa té 60 i algo persones. Vos ho dic això perquè vos feu una idea de com són els pobles rurals ara. Són uns pobles que amalgamen població de caps de setmana, població del poble que però resulta que només està els caps de setmana perquè de setmana està estudiant a la universitat, o població que treballa al poble però viu a la ciutat, o la població que viu a la ciutat i treballa al poble o a la capçalera de comarca. Hi ha una mobilitat comercial per anar a comprar, hi ha una mobilitat per anar a estudiar, fins a l'institut, fins a la Vall d'Alba, per anar al metge. És mobilitat constant. I aquesta mobilitat està ara amenaçada. Bé, en tot això que vos he contat, en realitat, només volia fer-vos ganes de llegir el llibre. No ens enganyem. Però component èpica que té aquesta última part de la història, des de principis del 20 fins ara, està indubtable heroïcitat, diríem, d'aquestes comunitats rurals de muntanya, fa que alguna gent se planteja, quan acaba de llegir això, tornar al principi i dir, bueno, a sota, un collons ha vingut, no? I hi ha hagut algú que m'ha dit, diu, no sabia que abans que moros havíem sigut ilercamons, perquè ja sabeu que això està parafrasejant el llibre de Toni Rollo, allò de abans moros i catalans, doncs bé, este, que abans que moros havíem sigut ilercamons. Bueno, bé, això té que veure en la part inicial del llibre, no? En la part inicial en la que també vam intentar, Ximo i jo, i vam treballar prou el tema este, tot i que la major part dels jaciments que hi ha al terme de Xodos són del ferro i de... I que possiblement, com en altres llocs, si havia hagut alguna població íbera, hauria estat en el que ara és el propi municipi del poble, damunt de la roca. No? Però es feia com voi pensant un poc, i es feia falta també, com per a mentalitzar-nos, per anar situant-nos, en veure la història des de dins, no? Des del poble. En veure el que havia passat en el món sempre, anar mirant-lo en una càmera fija que s'havia de ficar des de la ruralitat i des dels pobles de muntanya, era necessari imaginar-nos què pensava un ilercabonet o una ilercaboneta, una ibereta de l'època, allí en Xodos, quan venia un d'ahir del Pla de l'Arc i li dia, ahir a Traiguera, ahir han fet una guerra els romans contra els cartaginesos, diu, això ha sigut, hi havia uns que portaven hasta elefants. Situar-nos un poc sempre, és a dir, un exercici mental que ens ajudara a situar-nos sempre en la perspectiva de veure en cada moment històric la cosa, una des de dins i una altra des d'aquest moment històric. I això que ho dic, vull subratllar-ho perquè és molt important. És a dir, hi ha alguna gent que ha llegit el llibre i li ha sorprès que se puga intentar veure una època des d'aquesta època. Algú me diu, jo
de repent, jo m'imaginava una gent que estaven a diversos quilòmetres del poble, vivint en un mas i que anaven al poble a peu caminant, i pensava, bueno, diu, m'adonava, diu, que aquesta gent feien tot a peu. O sigui, se passaven la vida caminant. Se passaven la vida caminant. I clar, i això li plantejava un problema que és un problema epistemològic, és un problema científic. És a dir, podem, nosaltres que estem acostumbrats a anar en cotxe fins al cantó per comprar-nos un diari, podem entendre i podem situar-nos en la lògica i en la manera de pensar d'unes persones que passaven tota la seva vida a peu? És a dir, tenim diverses tentacions. Podem tindre la tentació supremacista, dir, ai, pobrets, quina vida han passat d'esta gent. Saps? Inclús pensar com és possible que poguessin ser feliços. Perquè per nosaltres l'única felicitat que existeix és la del capitalisme de consum en el que vivim. No n'hi ha altra. Bé, totes aquestes preguntes les seguireu fent quan estigueu llegint el llibre i passen a plegueu al final i passen a plegueu al final i encara no vos ho deu contestar. Perquè vosaltres que l'hem escrit tampoc no hem donat resposta per a totes, però sí que hem tingut la precaució d'intentar fugir del supremacisme en tot el moment, de no fer com aquells capellans que parlaven dels índios d'Amèrica i se preguntaven si tindrien alma o no tindrien alma, o no sé. Pensar que són persones com nosaltres que han viscut en una altra època distinta, en una cultura distinta, en un model socioeconòmic diferent, però absolutament respectable i interessant. Ja me toca la part difícil, dir algo novedós per a tancar, això és complicat. Jo he anat prenent notes perquè si me fan algo i me presenten i ho acabo tachant tot i no val la pena. Jo crec que mentre estàveu parlant, Paco, Ximo i Artur, crec que totes les persones que estem així estaven pensant en els nostres pobles. Crec la majoria igual són de Xodos o tenen molta relació amb Xodos, el senyor alcalde, sense dubte. Però crec que tots estàvem pensant, no?, en els nostres avantpassats i en els nostres pobles. I quan Paco estava parlant, jo estava tot el rato agraint-li mentalment haver ficat negre sobre blanc en el que és ser universitària i el que és fer universitat. I sobretot agrair-li aquesta vinculació necessària entre sentit d'humor i intel·ligència, que moltes vegades en la universitat no s'entén. Perquè quan intentes dir alguna cosa en cert sentit d'humor, igual pensen que per això no eres universitària i el que vols és acabar en aquest excessiu jeratisme acadèmic per a fer història a peu d'obra, que és el que ens està ensenyant, crec, una part del llibre, encara que el llibre diu moltes coses. A més, Ximo ens ha comentat que jo estava escoltant, no?, i estava pensant que Xodos i les persones que descendiu, viviu, sou de Xodos, podeu estar ben orgulloses, ha fet de Xodos un paradigma. I és que veritablement és això, en el sentit de que és impossible, tu ho has dit, fer d'un llibre, fer un llibre només d'un poble, però és que Xodos s'ha convertit en l'exemple paradigmàtic de totes les nostres arrels, no? Perquè jo penso que tots tenim un o diversos pobles i el que comentaves és molt important fer història a peu d'obra. La història quotidiana molt poques vegades se llegeix en els llibres. Mireu, moltes vegades quan se fa literatura de dones o quan se parla de la importància de les dones en la història s'agarra una dona i normalment la dona de l'emperador. I clar, això és importantíssim, ens dona una imatge, però i la vida quotidiana i el dia a dia era així? Jo crec que és molt encertat, no?, el fer història a peu de poble.
I gràcies per ficar en valor la relació enfitèutica. La relació enfitèutica, que és la mare dels arrendaments rústics valencians, té una origen romana claríssima. Vull dir que saber d'on venim és molt important. I després, Artur, estem en crisi, que sempre estem en crisi. Però, afortunadament, es reinventem movent-nos. O sigui, les crisis no sempre s'han provocat el moviment. I gràcies també per la reflexió sobre qüestions successòries. La base social és la família. I com se reparteix i com s'organitza la família és fonamental. I això ens permet anar de lo local a aquesta globalització que parlaves, no?, de moviments migratoris. Jo estava pensant quan les famílies el que volien era juntar masos. Perquè juntar masos guanyaven, tots guanyaven. I no es començaven a dividir i a repartir terres, perquè a mi que no me toca un quinzet menys, que li toca al meu germà. I ses bronques, no?, familiars. I de totes aquestes coses, a més, la resposta està en el llibre. Jo m'ha quedat en aquesta frase i també en aquesta... Gràcies per fer aquesta apologia d'orígens. Si no coneixes... Començar del capítol 8 està molt bé. El país és estupendo. Comença el llibre per a on vol. Però com la resposta està en el llibre, te genera la necessitat de començar des del principi. I si oblides els orígens, crec que construïsses un mal futur. Construïsses igual, perquè al final íssim rodolaníssim, però construïsses un mal futur. Així que gràcies per apropar-nos a aquests orígens sense fer o caure en un presentisme que el que fa és veure o entendre malament les institucions. Així que gràcies, Ximo, gràcies, Artur, gràcies, Servei de Publicació de Luchi, per estar sempre fent història a peu d'obra, que jo sé el que costa, però si voleu adquirir-lo, heu d'adreçar-vos al Servei de Publicacions de Luchi, que ja veig que alguna persona per ahir el té. Moltíssimes gràcies, tanquem en agraïments i a per el llibre, i si els autors volen signar-lo, que el signen, que això és el que toca ara. Gràcies.